Emergències encara comunicades via fax en una zona sense cobertura de telefonia mòbil, municipis sense megafonia ni simulacions d'evacuació són algunes de les sonades i espectaculars deficiències en seguretat nuclear de la zona d'Ascó i Vandellòs, denunciades fa uns dies pel síndic de Greuges, Rafael Ribó, que proposa millorar les carreteres i els trens, crear un òrgan de coordinació i actualitzar el PENTA, el Pla d'Emergència Nuclear de Tarragona. La Ribera d'Ebre ha reclamat que Ribó informe in situ als alcaldes i regidors. Pensem que és important que se sàpigui i ens agradaria que fos el mateix síndic que vingués aquí i podria ser aquí la seu mateix del Consell Comarcal i se poguessin convocar doncs, als pobles afectats, tant dels 10 com dels 20 quilòmetres, perquè si una cosa vull dir, va ser comuna a tots els municipis és sobretot la informació i la formació que se demana que se faci a tot l'indret aquest, no? Dels voltants de les centrals nuclears. El ple del Consell Comarcal de novembre ha aprovat el Pla de Polítiques LGTBI per al mandat. Ha de ser el marc de referència de les polítiques que es facen a la Ribera d'Ebre per garantir els drets del col·lectiu. A l'ENS ja hi ha un punt d'atenció. Aquí hi ha un punt que atenem a les persones que puguin tindre aquesta problemàtica. Hi ha un servei d'atenció integral, el que anomenem SAI, en un tècnic. I aleshores sí que val la pena que igual com sap tothom que hi ha un servei d'atenció a la violència i d'altres serveis aquí a la casa, també tenim aquest servei per a aquest col·lectiu. La implementació del pla es revisarà cada any.